El Departament de Territori i Sostenibilitat ha licitat les obres per remodelar la parada de metro del Poblenou i millorar completament l'accessibilitat a l'estació. L'actuació més important del projecte preveu la construcció de 3 ascensors, 2 que connectaran les andanes amb el vestíbul i un tercer que comunicarà amb el carrer. D'aquesta manera, els usuaris podran superar més fàcilment els prop de 40 esglaons que actualment s'han de transitar per sortir o entrar a l'estació. Totes les persones de mobilitat reduïda, que som tots en algun moment de la nostra vida, bé perquè érem cadira de rodes, perquè necessitem crosses, perquè portem un cotxet de nadó, perquè portem un carret de la compra, doncs a partir d'ara tots aquests usuaris podran fer servir el metro, que fins ara era una gran limitació. Pues me encuentro que tengo que subir las escaleras yo sola o pedir que alguien me ayude. Pues me parece muy bien porque ya llevan mucho tiempo que lo tendrían que haber hecho. Además aquí entra y sale mucha gente. Així mateix se suprimiran la resta de barreres arquitectòniques, fent rampes per facilitar la mobilitat interior i augmentant l'altura de les andanes per eliminar el desnivell amb l'entrada als combois. El vestíbul es reformarà per complet amb una nova cabina per al cap d'estació, màquines validadores i nou mobiliari. També es crearà una sortida d'emergència al carrer de Lope de Vega. El cost del projecte serà de 2,1 milions d'euros i l'obra s'acabarà a l'estiu de 2016.